Bon dia. Jo vinc d'albades clares, pentinades de gebre. Jo vinc d'unes mans fortes, d'unes mans que premeren troncs i fulles dels arbres i empunyaren les feines. Vinc d'unes mans terroses que aixecaren els marges i enfonsaren les eines. Vinc d'una terra eixuta amb set d'aigua i saviesa. M'he servit d'aquests magnífics versos del poeta de Cervià de les Garrigues, Enric Gorgas i Ferrer, a fi d'encapçalar aquesta presentació perquè Abel Cotillas i Alberic hi comparteix les arrels. També ve d'aquesta terra eixuta amb set d'aigua i saviesa, la comarca de les Garrigues. Per tal com ell, va néixer l'any 1976 a Vinaixa. Abel Cotillas té ara, doncs, 48 anys i viu a París des de l'any 2021. Abans es llicencia en Història i es doctora en Filosofia per la Universitat de Barcelona amb la tesi L'estètica entre Kant i Nietzsche i la seva projecció en l'art del segle XX. El curs 2007-2008 realitza una estada d'investigació a Berlín i fa de professor d'Història, Literatura i Cultura Catalana a la Frei Universitat. I l'any 2014 obre a Barcelona amb la periodista Isabel Sucunza la llibreria Calders, des d'on defensarà les editorials catalanes independents i de qualitat que emergeixen com a alternativa al monopoli del grup Planeta Espanyol. Fidel a aquesta idea, com a autor d'assaig, de lliure pensament, s'estrena amb un recull d'aforismes intitulat Viure mata, un llibre que li publica Edicions Fonoll, de Juneda, de les Garrigues, l'any 2006, on hi podem llegir, per exemple, La solitud és el paisatge del valent. Lliga curt les teves excuses, poden acabar sent els teus motius. O no s'escriu sobre un full en blanc, s'escriu sobre un mapa. Encabat, arriben altres obres. En total, ha publicat fins ara un llibre d'aforismes, aquest que hem esmentat, una novel·la, una crònica personal de l'obertura de la llibreria Calders, quatre assaigs i cap poemari. Tal vegada, fent cas de la idea de Gabriel Ferreter, que una cultura que té el seu punt més sòlid en la poesia està girada de cap per avall. La poesia ha d'ésser la punta d'una piràmide i no pas la base. Pensar Kant, pensar l'art, Kant, Nietzsche, Tàpies, Bauçà, Angle Editorial 2006, La mort de Miquel Bauçà, Edicions Fonoll 2009, Per una literatura capitalista, a contravent 2009, Desànim del lucre, crítica de la ideologia cultural o al Rus Books 2015, Informe de lectura, inicis de la llibreria Calders amb Isabel Ocunsa, Coma Negra 2017, i Sostres Baudelaire, Correspondances, Bon Port Edicions 2011. Un esment especial mereix la segona edició revisada, enguany mateix, el 2024, a l'editorial capitanejada per Diana Coromines Calders, neta de l'escriptor Pere Calders, Bon Port Edicions, de l'assaig Desànim del lucre, crítica de la ideologia cultural, on hi podem llegir: la cultura és i ha de ser un dels principals exponents del poder. I també, durant massa temps, hem acceptat ritualment que perdre ennobleix. Per això Abel Cotillas proclama la legitimitat i la necessitat de ser hegemònics, de vèncer i de dominar, de reconquerir la ciutat, Barcelona, per tal d'alliberar tot el país, tota la nació. Per això també, a més d'escriure i de publicar llibres, ha pres part en mitjans de comunicació com a comentarista i com a articulista
per tal de difondre aquestes idees pròpies sobre la filosofia moderna, la literatura catalana, la cultura, la història i la política, a Catalunya Ràdio, a Catalunya Diari o a Quadern de les Idees, on en un article intitulat Novel·les sobre Barcelona hi afirma: una cosa que potser no s'ha dit, o com a mínim jo no he llegit, és que una novel·la sobre Barcelona, a més, una novel·la sobre Barcelona, o més concretament, una novel·la centrada a Barcelona, en Barcelona, només pot ser en la llengua pròpia, i denuncia el bilingüisme, el marginalisme, el caràcter de conquesta que suposa la literatura castellana de Barcelona, que té l'objectiu de negar, impedir i derruir la continuïtat de la literatura catalana, buidant-la de poder urbà. En aquest mateix àmbit, Cotillas ha formulat el concepte de la literatura demolida, que aplica a la literatura catalana contemporània per tal de denunciar-ne la lectura espanyolitzadora de què ha estat víctima per part de forasters i de botiflers, equiparable a la literatura catalana moderna censurada que Jordi Bilbeny fa anys que estudia amb rigor des de l'Institut Nova Història. Però Abel Cotillas també difon desacomplexadament les seves paraules amb independència i coratge sobre la història i el present de la cultura i la política catalana a la xarxa mitjançant el seu compte X Twitter, el Bar del Ric i Vox, i els podcasts i reports de lectura que publica a la plataforma Enric Vila i Casablanca, Patreon, amb l'historiador i articulista Enric Vila, que l'any passat vam tenir aquí presentant el seu assaig Lluís Companys, La veritat no necessita màrtirs. Les seves reflexions sobre historiografia catalana i europea reivindiquen la recerca de la veritat per damunt de les lectures ideològiques interessades del passat, i per això afirma que els farsans se saben farsans cada vegada que intenten negociar amb la història, venent-se la memòria, i hi ha dies que preferirien oblidar. Finalment, els antípodes de cap illa que és un miratge tan sabal des d'on es miri, el mapa de Cotillas és ben cert i tangible. Feréstec a l'engany i a qui en fa estendard, com diu el poeta de les Garrigues. Vinaixa, Barcelona, Berlín, París i avui Montblanc. En aquesta conferència inaugural ens parlarà de Pensar la història, de Nietzsche a Maquiavel. L'escoltarem amb atenció perquè és per a la 11a Universitat Nova Història una satisfacció i un gran honor. Per això li estem molt agraïts d'haver acceptat el repte i la invitació. Té la paraula, doncs, el doctor en filosofia, llicenciat en història, escriptor i lliure pensador, Abel Cotillas. Gràcies, Biel. Qui ho diu? Qui podria dir que el país s'enfonsa si nosaltres som aquí? I aquest nosaltres és un nosaltres realment extens, és un nosaltres visible en algunes ocasions, invisible en d'altres, però que té una força, diguéssim, capaç, una força capaç de superar el pessimisme, aquestes imatges negatives, i sobretot capaç de superar això que podríem dir l'actualitat, no? L'actualitat que és la tasca dels periodistes, la tasca dels que s'ocupen del present, d'aquest punt en la història, aquest punt, aquesta superfície, aquesta última superfície de la realitat. I qui ho podria dir? Doncs només ho podria dir algú que no sàpigués res d'història, algú que no conegués la història o algú a qui no li interessés la història. El propòsit de la conferència inaugural, d'aquesta conferència que molt amablement m'han ofert de fer des de l'Institut Nova Història i que agraeixo molt, és parlar una mica del concepte d'història o de la idea d'història. És una proposta arriscada perquè parlar d'història o de què és la història o de com pensar la història davant d'historiadors, davant de lectors, aficionats, davant d'investigadors de la història,
És com si ens paréssim a preguntar-nos per l'aire que respirem o com si el peix es preguntés, és aigua el lloc on habito? És aigua això on estic, aquest univers on estic? Però d'alguna manera la tasca de la filosofia és això, no? És preguntar o posar sobre la taula les obvietats, és a dir, les coses que no ens preguntem, allò que es dona per sabut, allò que es dona per suposat. I quan ens ho preguntem, quan ho posem sobre la taula, quan ho tematitzem, a partir d'aquell moment ja deixa de ser l'aire que respirem, ja deixa de ser l'aigua a la qual habitem, ja comença a ser una cosa problemàtica, una situació que potser ja no és tan òbvia, tan evident. Llavors, entre historiadors, entre lectors, entre aficionats de la història, entre persones que s'han format en la història, com sou vosaltres, com sóc jo, i que ho pensem seguim fent, preguntar per la història, en primer lloc, hauria de ser preguntar-nos qui es va inventar la història o quan va començar la història, o podríem partir d'una afirmació, podríem partir d'aquella afirmació temàtica que diu la història és un invent recent. Per això, al títol de la conferència he volgut posar dues fites per donar-li aquesta cronologia, tota cosa que neix, tota cosa que comença té un final, i les dues fites d'alguna manera estan invertides, no? Han posat el nom de dos autors importantíssims de la història, dos filòsofs, Nietzsche i Maquiavel, no? I descriurem la història com aquella cosa que passa entre Nietzsche com a origen i Maquiavel com a final, repassant la cronologia al revés, perquè el que fa l'historiador sempre és seguir una cronologia, seguir un temps en la direcció contrària a la qual els fets, els esdeveniments històrics s'han produït, perquè nosaltres sempre estem situats al present i allò que anem a buscar, d'alguna manera, es troba al passat. Llavors nosaltres sempre circulem, d'alguna manera, els historiadors, els lectors d'història, els aficionats, els investigadors, sempre circulem d'alguna manera com els crancs, en direcció contrària a la que semblaria natural, no? A la direcció en la que avancem els nostres dies. Llavors, per això, el propòsit d'aquesta conferència és d'alguna manera anar de Nietzsche a Maquiavel, retrocedir en aquesta història i així amb aquests dos autors acotar d'alguna manera també allò que en filosofia, que no en història, perquè en història les terminologies són diferents, allò que en filosofia es coneix com la modernitat, que no és ben bé el mateix que allò que en història es coneix com l'edat moderna. L'edat moderna en història seria alguna cosa així que comença a partir del Renaixement o a partir de l'any 1500 i que arriba d'alguna manera fins al segle XIX, fins a l'època quan comença l'època contemporània. En filosofia no és ben bé així, no és exactament el mateix. En filosofia la modernitat és alguna cosa que comença ben bé amb el Renaixement, segle XIV, segle XV, i que d'alguna manera arriba fins als nostres dies, arriba fins a l'actualitat, perquè la modernitat és una cosa o una època, una edat de l'esperit, de la qual encara no ens hem aconseguit desempallegar. Per bé que hi ha continus intents, hi ha inclús fins i tot hi ha terminologies, no? Durant fa uns 50-60 anys que existeix terminològicament aquesta època o aquesta escola filosòfica anomenada postmodernitat, que no ha acabat de quallar d'alguna manera o que no ha acabat de ser capaç de substituir la modernitat i que d'alguna manera podem comprovar que la modernitat segueix operativa en nosaltres. Llavors, el meu propòsit és plantejar aquí, més que preguntar-nos, plantejar aquí que la història és un invent de la modernitat, la història com a disciplina, però també la història com a manera d'entendre o com a possibilitat de pensament, com a manera d'entendre el passat, però també com a possibilitat de pensar. És a dir, fins a un determinat moment, els homes i les dones no pensaven sobre el passat o no pensaven que el passat pogués ser un subjecte no només d'estudi, sinó una realitat, que existeix alguna cosa així com el passat, sinó que el que existia era alguna cosa com el present continu. Llavors crec que és una pregunta important o interessant a fer entre els historiadors, més que voler donar una data de naixement a la història, buscar-li una causa o potser buscar-li un motiu. I un motiu no en un sentit històric, sinó en un sentit personal, és a dir, un motiu que ens podem preguntar a nosaltres mateixos. Per què ens interessa la història? Per què utilitzem la història? Què ens aporta la història?
A la taula inaugural s'han sentit uns quants testimonis presencials, testimonis personals, perdó, no testimonis presencials, sinó testimonis personals del servei i la funció que la vida de les persones ha tingut la història. El Jordi ens ha explicat la seva aventura, la Teresa ens ha explicat la seva aventura, com la lectura dels llibres d'història tenen una incidència directa sobre la vida, sobre l'esperit de les persones. Podríem agafar aquesta pregunta, aquesta situació personal, que suposo que tots els que som aquí, d'alguna manera, en un moment de la nostra vida hem experimentat, la descoberta del llibre d'història que et serveix per transformar la teva mentalitat, però també la teva manera de viure, la teva manera de veure les coses. Llavors podríem generalitzar aquesta pregunta i plantejar-nos per què, en un moment determinat de la història, els homes van inventar la història. Per què? Per intentar respondre aquesta pregunta, que és una pregunta abstracta, com són les preguntes filosòfiques, m'agradaria llegir unes pàgines del llibre que és aquest llibre que acabo de reeditar. És un llibre escrit l'any 2014, després parlarem més d'aquest llibre, perquè és un llibre al qual es tracta algunes de les temàtiques bàsiques, no només del moment actual, sinó també de la disciplina de la història, no? I que jo crec que són importants de plantejar-los, i més en un moment com l'actual. El 2014 això ja era així, però no era tan evident. Avui en dia és molt més evident. Més en un moment on hi ha com una certa por a la història, a la reactivació de la història, i una certa por al futur. El 2014, el 2010, el 2008, els anys 2000, els anys 90, semblava, os deia, que la història s'havia acabat i que llavors que aquest tren de la història que havia avançat durant mil·lennis i mil·lennis d'alguna manera havia arribat a la seva culminació final, que eren les nostres societats liberals, les nostres societats lliures, les societats europees occidentals. Això, ara mateix, el 2014, algun escriptor ja ho plantejava, avui en dia és molt més evident, 10 anys després molt més evident, això sembla que ho podem donar per descartat i que tornem a estar en una dinàmica de moviment de la història amb tot el que això implica, bàsicament conflicte, bàsicament risc, bàsicament mort i bàsicament victòria, també possibilitat de victòria, perquè si hi ha sense possibilitat de derrota no hi ha possibilitat de victòria, sense lluita no hi ha possibilitat ni de derrota ni de victòria. Sembla ser que tornem a estar en aquesta situació. Però tornant al que us deia, d'això en parlaré una mica més endavant, tornant al que us deia, ens hauríem de preguntar això, no? Per què, per conèixer bé la història i per saber bé com tractar amb la història, ens hauríem de preguntar per què els homes van inventar la història en un moment donat. Que no és la pregunta que molts de vosaltres també teniu en ment i que l'Institut Nova Història moltes vegades intenta respondre, o que és un dels motius de la seva labor, no? No com s'ha utilitzat la història, no com els estats i els governs han utilitzat la història respecte als catalans, moltes vegades en contra dels catalans. La pregunta no és tant una pregunta política o una pregunta pràctica, sinó que és una pregunta sobre la disciplina i sobre la necessitat d'aquesta disciplina. I per això m'agradaria llegir-vos un parell de paràgrafs del llibre que estan relacionats amb aquests autors, amb el primer dels autors que vull tractar en aquesta conferència, que és Nietzsche. No? Nietzsche té un llibre molt important, molt, molt important, és un dels seus primers llibres, és un llibre petit, que es coneix com la segona consideració intempestiva o consideració inactual. És un petit llibre, un petit assaig, que es titula sobre la utilitat i el prejudici de la història per a la vida. És un llibre que ell va escriure de jove, quan, per dir-ho d'alguna manera, per posar context, militava políticament amb un partit cultural, amb un moviment cultural alemany que intentava recuperar o regenerar la societat i l'esperit alemany, el que es podria parlar com un últim romanticisme, del qual la figura més coneguda i més popular era Wagner. El filòsof principal podríem dir que era Schopenhauer, i Nietzsche en aquells moments era un jove filòsof que es dedicava a escriure llibres en favor d'aquest partit, amb la intenció d'intervenir al debat públic, no? I un dels llibres que va publicar és aquest, sobre el prejudici, sobre l'utilitat del prejudici de la història per a la vida, i aquí la paraula important del títol és per a la vida.
Nietzsche defensa una sèrie de coses en aquest llibre, i el que intenta és rescatar la disciplina històrica de la coagulació acadèmica, de la coagulació universitària en la qual havia caigut. És un llibre de l'any 1874, és a dir, de finals del segle XIX, on hi ha una evident utilització de la història per part dels estats i les institucions oficials, i Nietzsche, com a autor, sent la necessitat d'explicar que els homes necessiten que la història estigui viva, vivificada, que sigui actual, que tracti amb valentia i que afronti la veritat, i no que sigui una disciplina acadèmica, endogàmica, tancada i museïtzada. I Nietzsche fa aquest assaig d'intervenció, que us recomano moltíssim si no l'heu llegit, i posa alguns dels elements de per què ens serveix, per què ens perjudica i per què ens serveix la història. Diu una frase que no apareix en aquest llibre, que a mi em va cridar molt l'atenció, però apareix als fragments de l'època, fragments que es publiquen pòstumament i que ell utilitza per escriure els seus llibres, no? Les seves notes. I diu una frase molt interessant, que diu: "Només els ancians viuen en el pur record. No tingueu cap respecte per la història, tingueu el coratge de fer història." És un enunciat bèl·lic, d'alguna manera, aquest: no tingueu cap respecte per la història, després veurem què vol dir això, sinó que tingueu el coratge de fer història. A dins del llibre resumeix i repeteix aquesta frase, aquesta sentència, Geschichte zu machen, diu ell en alemany, atreviu-vos a fer història o feu història. La repeteix amb diverses fórmules i amb diversos enunciats, i a mi un dels que m'agrada més és un que diu: "Qui no s'atreveix a confiar més en si mateix i involuntàriament demana consell a la història per a comprendre els seus sentiments, com m'hauria de sentir aquí, es convertirà progressivament per pur temor en un actor que representa un paper." És a dir, qui davant de la realitat, davant de la vida, davant de l'actualitat, no s'atreveix a encarar-s'hi directament, a sentir per si mateix, i s'atura i consulta els llibres d'història, allò que ens han ensenyat, i es pregunta, els hi pregunten aquests llibres, aquests antics, com m'hauria de sentir jo aquí? Què hauria de fer jo? Aquesta persona acabarà sent un farsant, acabarà sent això que diu Nietzsche, un actor que representa un paper, però ja no serà un ésser viu, ja no estarà viu, sinó que serà un simple representant d'idees gastades. El llibre aquest, que el Vial tan amablement ha presentat, el que pretén, la part del meu llibre que tracta de la història, el que pretén és recuperar algunes d'aquestes idees nietzschianes i avisar-nos, advertir-nos a nosaltres mateixos que potser els últims 50-60 anys de democràcies liberals i de tranquil·litat i de pacifisme hem estat vivint com aquest actor que representa un paper de sentiments i d'idees antigues, ja no actuals, idees que ja no es troben sobre la taula. I quan ens hem topat amb la realitat, amb el dia a dia i amb la vida, per comptes de reaccionar com a individus, com a éssers vius, el que hem fet ha sigut recórrer aquests prejudicis, aquestes idees preconcebudes, aquests manuals de comportament. Llavors hem fet això, no hem viscut, sinó que hem representat un paper. I llavors, anant a la pregunta, si no hem perdut del tot el fil, a la pregunta a la que intentarem respondre, que és: per què els homes han inventat la història? Us llegiré un parell de fragments. El llibre diu així: "Si elaborem una genealogia de la història, pot ser que ens veguem interpel·lats per un descobriment revelador. Els homes van inventar la història per alliberar-se de la memòria, propietat coactiva i tirànica dels vells de la tribu, norma sense possibilitat d'apel·lació, imposició dels ancestres que ens obligava a tots a viure i sentir com si fóssim ancians. Van inventar la història per a poder guanyar un temps nou, fictici, natal, obert
i deslliurat d'un passat obligatori que els convertia en figures de cera. Van inventar la història perquè necessitaven aprendre a oblidar. És per això que l'historiador, des del dia del seu naixement, treballa en contra de la memòria, apartant-la i deixant-la enrere, intentant guanyar l'espai de fora que possibilita la història. Potser, com el nostre filòsof, Nietzsche, que es mirava la mà i veia en ella l'artífex d'un tall radical en la història dels homes, potser, així mateix, s'ha de mirar sempre la mà l'historiador. Llavors, la conclusió seria que els homes van inventar la història per entrar en conflicte i per derrocar la memòria, perquè la memòria, com intento explicar aquí, és aquesta possessió dels ancians de la tribu, és aquesta idea fixada. En canvi, la història, els historiadors, la intenció que tenen és vivificar, és a dir, és com recomanava Nietzsche i com fem els historiadors, els investigadors, però també el lector, el que recomanava Nietzsche era atreveix-te a fer història amb els actes, amb el pensament, amb els llibres. És a dir, atreveix-te a provocar el moviment de la història, atreveix-te a fer que la història recomenci i no et refugis en la memòria, no et refugis en aquest saber adquirit, en aquest saber transmès, en això que t'han ofert i que tu has trobat consolidat i consagrat. La proposta nietzscheana és una proposta, evidentment, herètica. És una proposta que el que pretén és posar en dubte tot saber adquirit, sigui universitari, sigui el saber dels llibres, és a dir, és una proposta destructiva. De fet, és la proposta que intenta seguir el meu llibre d'alguna manera. I Nietzsche planteja això i posa això sobre la taula precisament perquè ell se troba en una època de l'esperit, aquest final del segle XIX, on el pensament ha quedat totalment quiet, totalment coagulat, totalment congelat i és totalment insatisfactori i totalment inútil per a la vida. Llavors, encara que entre nosaltres, i després parlaré d'això, la memòria entre nosaltres els catalans, la memòria i entre nosaltres els historiadors, els actors d'història, la memòria tingui molt bona fama, en realitat la memòria és el nostre enemic. La memòria és aquest argumentari o aquests enunciats que són infalsables, és a dir, és aquella cosa que ens han explicat però en la qual nosaltres no hem participat, és aquell testimoni que ens han transmès. La memòria és allò que venerem, però com diu Nietzsche, atreveix-te a pensar contra la història, és a dir, atreveix-te a oblidar allò que t'han transmès i comença a pensar per tu mateix i atreveix-te precisament a fer història, a portar-li la contrària a la memòria. Per nosaltres, pels catalans, pels occidentals, però pels nosaltres, pels catalans del segle XX, i després parlarem d'això, la memòria ha sigut un refugi i hem tingut molt aquesta idea conservacionista de la història i de la feina dels historiadors. D'alguna manera, com que tenim l'Estat en contra, com que tenim l'Acadèmia en contra, com que tenim la policia en contra, com que tenim a tothom en contra, aquest refugi de la memòria i de la tradició ens pot servir per conservar alguna cosa. Aquesta posició defensiva, que és la posició del segle XX, perfectament comprensible, després dels desastres i les catàstrofes del segle XX, en un moment donat ja no ens serveix. En un moment donat, la posició defensiva, aquesta posició conservadora, deixa de funcionar-nos, perquè el passat va quedant lluny, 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 i ningú s'atreveix a fer història, és a dir, a tornar a posar en marxa, amb els perills i els riscos que això suposa, el motor del tren de la història. Això, escrit el 2014, era una mica difícil de transmetre. Avui, que sembla que el tren ja va per si sol i que si no ens hi posem a favor se'ns tornarà a endur pel davant, després parlarem d'això si voleu, avui ja sembla indefugible plantejar
la nostra tasca com a intel·lectuals, com a historiadors, com a escriptors i com a lectors d'una manera diferent a la conservacionista. És a dir, jo crec que, si em permeteu la metàfora, podem començar oblidant-nos de la memòria i podem començar a tornar a plantejar quina ha de ser la nostra acció, quin han de ser els nostres actes per fer història. De fet, venint cap aquí, pensava que aquestes idees encaixen molt bé amb el que sou vosaltres. Si em permeteu, és una cosa que no està malament de fer, de tractar-nos els uns als altres com a símptomes. És a dir, per què apareix una cosa com l'Institut Nova Història? Apareix perquè la memòria és falsa, perquè la memòria que ens han transmès, torno a remetre les dues experiències personals que s'han posat aquí sobre la taula, la memòria transmesa, la memòria fixada, la història coagulada, la història acadèmica, és insatisfactòria. És a dir, no ens serveix per a la vida, no ens serveix per guiar-nos al camí de la vida, al camí del dia a dia. Llavors, una sèrie d'historiadors, una sèrie de lectors, una sèrie de persones senten la necessitat espiritual de tornar a escriure la història. I quan Nietzsche en aquesta frase diu atreveix-te a fer història, aquí podem considerar història, podem considerar els fets, podem considerar els llibres, podem considerar les accions, perquè fer història també és això. No només la història fàctica, la història dels esdeveniments, sinó la història escrita. Perquè història, la paraula història té la gràcia de voler dir les dues coses alhora i sempre s'ha de saber una mica de quina de les dues, de les dues idees s'està parlant. Llavors, el que estem veient és que d'alguna manera aquesta història s'està tornant a engegar i que la nostra actitud d'alguna manera ja és aquesta. Ja és aquesta actitud nietzschiana de l'atreviment, del risc i de la participació en la història. Sé que d'alguna manera vosaltres, i l'amic Bilbeny alguna vegada s'hi ha referit així, parleu molt o us referiu a la història oficial com la història inquisitorial o la història de la Inquisició, la història fixada pels segles i segles d'estafa de la Inquisició espanyola i de manipulació de la història, no? per aquesta intervenció sobre els arxius, intervenció sobre els documents, que fan desaparèixer d'alguna manera o encobreixen les proves de la grandesa de la història del país, per posar un exemple. Això està molt posat sobre la taula, però hi ha un segon nivell que és molt més proper, molt més pròxim i que vosaltres coneixeu també molt bé, que en podríem dir una altra capa de cobertura més superficial que la història inquisitorial, que en podríem dir la història autonòmica, que és la història del segle XX. La història que els catalans han patit al segle XX és la història autonòmica. Definint el segle XX com els últims 50-60 anys, no volguem fer una cronologia exacta. Nosaltres, sobre aquesta història inquisitorial, aquesta història que l'imperi espanyol ha posat per ocultar l'imperi català sobre el qual s'assenta, per exemple, per part dels catalans de l'autonomia del segle XX, s'hi ha afegit aquesta història autonòmica que, contra la qual encara, diguéssim, combatem o estem en conflicte. Aquesta història també s'està acabant, tal com s'està enfonsant la història inquisitorial, simplement pel descobriment de fons, pel tractament, per la feina dels historiadors, perquè els historiadors s'estan atrevint a fer història. La història autonòmica, que és la més propera i la que més havíem mamat, aquesta memòria que ens havien transmès, també s'està esfilagarçant, com s'està esfilagarçant la política autonòmica, la mentalitat autonòmica, o això que en resum jo defineixo en aquest llibre, ho descric com el segle XX. Això no és una virtut només dels catalans, és a dir, el segle XX a tot Occident s'està enfonsant. Aquest llibre és un intent de desànim de lucre, és un intent de descriure el paper de la cultura al segle XX, en aquest balneari del pensament i en aquest instant en què la història ha estat aturada des de després de la Segona Guerra Mundial, per una sèrie de circumstàncies, fins a l'actualitat. I com en aquest intent d'aturar la història, en aquest intent de momificar la història i de museïtzar la història, i clar, els homes,
com la intel·ligència, la falsa intel·ligència, la cultura, la falsa cultura, la història, la falsa història, hi ha participat. I, de fet, el que fa el llibre és, 2014, començar a advertir dels símptomes de que aquest moment, que anomenem segle XX, s'està acabant i està començant a aparèixer alguna cosa nova. 2024 és molt més fàcil de veure, però tot i així és necessari seguir analitzant la situació i seguir posant sobre la taula. Per seguir circulant enrere, hem començat amb Nietzsche, i anirem a l'altra punta, perquè si no se'ns farà tard i no dinarem, aquest símptoma o aquesta idea de la necessitat de la història, com us dic, no és una cosa que ens passi a nosaltres com a catalans que sentim que la nostra història ha estat estafada i sentim aquesta necessitat personal de tornar a escriure la història, de tornar a treballar la història, de vivificar-la i que ens sigui útil per a la vida, no per tindre un títol universitari. Això, com us dic, és una constant de la modernitat. Per això la resposta a la pregunta per què els homes inventen la història, la resposta en aquesta cronologia que us he presentat al títol de la conferència o al subtítol és la modernitat. La modernitat fa això. Això no vol dir que no existís la història a l'antiga Grècia, a l'antiga Roma, però d'una manera diferent a com nosaltres moderns, moderns des del segle XV i moderns en plenitud segurament des del segle XVIII, hem utilitzat, utilitzem i utilitzarem la història. És una constant, els filòsofs principals de l'edat moderna, un dels quals és Nietzsche, el més proper a nosaltres dels principals filòsofs de l'edat moderna, han utilitzat la història o l'han necessitat, més que utilitzat l'han necessitat. Dos dels filòsofs principals importantíssims anteriors a Nietzsche de la modernitat, com serien Kant i Hegel, els filòsofs de la plena modernitat, per motius diferents i amb circumstàncies històriques diferents i en circumstàncies i amb escoles filosòfiques diferents, igualment senten la necessitat de seguir aquest lema nietzscheà que apareixerà 100 anys després, de atreveix-te a fer història. En Kant, la història, la consciència històrica i la consciència de la contemplació dels fets històrics i de la reflexió sobre els fets històrics és, literalment, això ho tinc explicat a la meva tesi doctoral, però això és una cosa que només qualsevol estudiós de Kant sap i només cal llegir Kant, la consciència històrica és exactament la prova del progrés de la humanitat. Quan a Kant se li pregunta, Kant, com a filòsof il·lustrat, com tota la il·lustració, planteja, evidentment, l'espècie humana avança, l'espècie humana cada vegada va a millor, i la prova d'això, a Kant se li pregunta això durant la Revolució Francesa, concretament durant els anys del terror, 1793-1794, se li planteja com pot vostè defensar que la història progressa cap al bé i cap al millor si a França s'estan guillotinant cada dia i cada setmana 1.000 persones, 2.000 persones, si l'espectacle de la sang és enorme i si totes les institucions que hem conegut i si tota Europa està en guerra i tot el que hem conegut i totes les proteccions, totes les seguretats que teníem s'estan enfonsant. I Kant respon, perquè el lector de diaris europeu, l'home il·lustrat, lliure i segur a casa seva, veu aquests esdeveniments de la Revolució Francesa, és a dir, té una consciència històrica, com a positius, perquè ens alliberen dels sobirans, ens alliberen de les tiranies, és a dir, no perquè la història en moviment ens porti de per si a la llibertat, sinó perquè el lector, l'il·lustrat, l'historiador, allò que seríem nosaltres, sap reconèixer en aquests esdeveniments el progrés de la història i del temps. Hegel, posterior a Kant, el millor kantià, el millor, no deixeble, però el millor seguidor de Kant, el que millor realitza, l'home més important que realitza les seves idees, el seu primer llibre important, La fenomenologia de l'esperit, és exactament una història de l'esperit de la humanitat. És a dir, ell entén que l'única manera que ens podem explicar nosaltres mateixos la realitat és explicant-la històricament.
després farà altres llibres molt importants, però en aquest llibre, una altra vegada, la idea que la història és bàsica per entendre la realitat, que la concepció històrica i la mentalitat històrica és bàsica per entendre la realitat, en Hegel això és igual de clar. Però anem a al primer brot, anem a Maquiavel. Si hem trobat que en Nietzsche, finals del segle XIX, plena modernitat, ja expressada en aquest llibre meravellós que és La segona intempestiva, El prejudici i la utilitat de la història per a la vida, aquesta necessitat personal, aquesta necessitat espiritual de reactivar la història, de tornar a posar la història en moviment. Si anem a Maquiavel, un escriptor de l'inici de la modernitat, d'això que es coneix com a Renaixement, si llegim El príncep, del qual m'agradaria parlar-vos durant dues hores, però no ho faré, però si llegim El príncep, que és un llibre que s'ha llegit molt malament i que em permeto dir aquí, que estem entre amics, que estic traduint, estic fent una nova traducció i una nova introducció del príncep de Maquiavel, al qual, això que quedi entre nosaltres, intento fer evident i intento posar sobre la taula una cosa que ja és coneguda, però intento incidir i explicar millor una cosa que és coneguda, que és que la inspiració del príncep de Maquiavel és César Borja, això que és una cosa que qualsevol introducció, qualsevol traducció del príncep de Maquiavel explica. César Borja és la figura, una de les figures en les que Maquiavel s'emmiralla per construir la seva imatge del príncep. Això no és ben bé així. La cosa és que César Borja en persona és l'individu que inspira a l'autor, a Maquiavel, a posar-se a escriure El príncep. No és només que sigui un dels exemples que apareixen al llibre, com d'altres exemples, com Ferran, o com Moisés, o com Aquiles, que apareixen diversos exemples, sinó que la coneixença personal de Maquiavel, de César Borja, és qui el fa escriure i qui li fa canviar tota la concepció de la política i, sobretot, de la història. Perquè Maquiavel, quan coneix César, Maquiavel, d'alguna manera, és un diplomàtic, però és un humanista, és un senyor del Renaixement, però d'alguna manera és un historiador, també. Ell ha fet els seus llibres de la història de Tit Livi, la història de la primera dècada de Tit Livi, farà les històries florentines, és a dir, Maquiavel té un esperit d'historiador antiquari, és a dir, la història, el Renaixement, el mateix concepte de Renaixement ho indica, així ho diu, la història, d'alguna manera, són les gestes dels antics, i l'historiador renaixentista, el que fa és anar a buscar aquells grecs, aquells romans, mig mitològics, mig reals, i veure què van fer, què van aconseguir, perquè això ens pot donar una llum sobre el present. Però el concepte d'història al Renaixement és aquest, és aquesta història, diguéssim, dels arxius, i aquesta història, d'alguna manera, també com a guia de vida, i aquesta memòria històrica. Maquiavel ve d'aquesta escola, que és l'escola renaixentista, en podríem dir, l'escola humanista seria una paraula, seria més indicat, no? Aquesta indagació en el passat, que és la manera també com a la filosofia durant el Renaixement es descobreixen els antics autors, els autors grecs i llatins, no? Amb aquestes noves traduccions que han arribat, i amb aquesta veneració pels antics. La història renaixentista és una història feta de veneració pels antics. Maquiavel seria aquest tipus d'historiador fins que es troba amb la història personificada davant seu, amb l'encarnació de la història que és César Borja. Llavors, això fa que Maquiavel senti la necessitat espiritual, com li passa el Jordi Bilbeny o com li passa als investigadors d'història, senti la necessitat espiritual de posar-se a escriure un llibre d'història, de política, un llibre que sigui útil per a la vida, perquè Maquiavel és també un polític i Maquiavel és sobretot un italià. Maquiavel és una persona que veu, finals del segle XV, principis del segle XVI, als voltants de l'any 1500, el príncep està escrit. Maquiavel coneix a César Borja el 1503, 1502-1503, escriu El príncep el 1513. Maquiavel ve de la tradició florentina durant tot
el 400 de les ciutats-estat, de l'equilibri de les ciutats, el regne de Nàpols en mans dels catalans, el papat en mans dels catalans, Milà, els francesos amenaçant, Venècia, Florència. Maquiavel ha viscut tota la seva vida i els seus amos polítics, els florentins, han viscut en aquest equilibri italià, però Maquiavel ja veu, perquè en 1494 hi ha la primera entrada francesa per culpa dels venecians, amb Carles VIII, i després hi haurà la gran entrada de Lluís XII fins a conquerir el regne de Nàpols, passant per Roma. Maquiavel ja veu que Itàlia està en perill. Maquiavel ja veu que aquell equilibri peninsular on els italians, d'alguna manera, entre les cinc forces principals italianes, les cinc principals ciutats i regnes italians que acabo de dir, s'ho reparteixen, Maquiavel veu que l'edat moderna, l'època dels regnes, està a punt de començar i veu que allò està en perill. I comença, i escriu un llibre precisament per fer història, és a dir, perquè comenci l'acció dels prínceps italians i es puguin protegir, puguin crear milícies pròpies, puguin crear exèrcits propis i deixin d'estar sotmesos o els adverteix del perill d'estar sotmesos a Ferran, a Lluís, a França, als anglesos o a l'imperi. És a dir, el que Maquiavel anomena els forasters, les forces estrangeres. A Maquiavel no se li va fer cas i Itàlia ha estat sota mans estrangeres des de 1494 fins al Risorgimento 1861-71, crec que és. És a dir, Itàlia, per no fer cas a Maquiavel, ha estat 400 anys trossejada i en mans de poders estrangers. De fet, m'interessa molt fer aquesta nova edició del Príncep i parlar molt de Maquiavel, i m'interessa molt totes les coses italianes des de fa bastant temps, perquè si els catalans som un poble expoliat i un poble al qual se'ns ha robat la història i les grandeses, les glòries del passat, els italians estan exactament, no diré al mateix nivell que nosaltres, perquè l'espoli, jo ara vinc a París és un dels llocs on més clarament es veu l'espoli que França ha fet sobre Itàlia, espoli no només físic, no només els quadres, els artistes, sinó espoli ideològic, les idees que s'han robat, els invents que s'han robat, l'opressió espiritual que han patit els italians per part, no només dels francesos, evidentment, de totes les forces d'Occident. I això està molt bé perquè Maquiavel, el 1503, quan coneix César Borja, diu: això que està a punt de passar, que ja ha començat a passar i està a punt de passar, només ho pot solucionar aquest home, o un home com aquest. I per això escriu El Príncep. I això és una cosa que s'ha d'explicar, perquè el que s'ha explicat és que El Príncep és un llibre per l'entrenament o el coneixement d'aquell que es vol dedicar a la política i per veure com es poden manipular els pobles, com es poden manipular els països. Però en realitat El Príncep no és això. El Príncep és una crida al coneixement del poder i a l'utilització del poder i de la història per a la vida. És a dir, Maquiavel, El Príncep, el que fa és una crida als estats d'Itàlia perquè s'atreveixin a fer història i es protegeixin de que els altres els hi facin, com efectivament va acabar passant. Jo crec que en Maquiavel hi ha exactament el mateix sentiment que en Kant, exactament el mateix sentiment, la mateixa vivència que en Hegel i exactament la mateixa vivència que en Nietzsche, que és aquesta vivència de la modernitat i que és aquesta vivència de l'home que sent la necessitat d'inventar la història, no d'inventar una història concreta, ens inventarem aquesta història per substituir aquella altra, ni tampoc la necessitat d'inventar històries, ni romansos, sinó la necessitat d'inventar una disciplina i un saber que el protegeixin de la memòria, d'aquesta història adquirida, d'aquesta història coagulada. Llavors, la història s'inventa com una tècnica, com un saber, com una saviesa que ens protegeix de la mort cerebral, de la mort espiritual. Per acabar,
Vull tornar al llibre de Nietzsche perquè ho explica amb uns exemples molt clars i amb una, fa una anàlisi molt riquíssima, jo crec que insuperat, de amb quina perspectiva o quines tres perspectives ens podem enfrontar a la història. I les tres tenen un punt positiu i un punt negatiu. Nietzsche diu que quan ens enfrontem a la història, o anem a la història, o ens disposem a fer història, podem tindre tres perspectives. Hi ha la perspectiva monumental, la perspectiva antiquària i la perspectiva crítica. La perspectiva monumental és la perspectiva d'aquell que busca a les grandeses del passat, als grans monuments, a les grans obres, als grans èxits, busca inspiració. És a dir, quan algú va al passat a buscar una gran inspiració perquè està disposat a fer una gran tasca o sent que la seva acció és molt gran i busca inspiració al passat. Això seria la perspectiva monumental. La perspectiva antiquària seria la d'aquell que al passat, a la història, hi va per tindre en cura, és a dir, per cuidar-la, que vol protegir d'alguna manera aquella història. És aquell que té, per dir-ho d'alguna manera, una idea sagrada del passat i dels vestigis i que considera que cuidar-los, conservar-los, és imprescindible, la seva dignitat és imprescindible pel manteniment de l'esperit, de la història, del pensament. I la tercera perspectiva seria la perspectiva crítica. I Nietzsche diu que la perspectiva crítica és la d'aquell que sent dins del pit una opressió del present i que necessita d'alguna manera jutjar la història, jutjar el passat per poder enfrontar el present, jutjar què hi ha de bé i què hi ha de mal al passat per poder enfrontar el present. És a dir, aquell que vol, diguéssim, que utilitza el passat, el judici sobre el passat per mirar cap al futur. Podríem pensar que les dues primeres són dues perspectives negatives, no? La perspectiva monumental i la perspectiva antiquària són com dues coses que hauríem de deixar enrere i que l'única perspectiva que hauríem d'utilitzar com a historiadors, però també com a individus, és la perspectiva crítica, no? La del judici respecte al passat, i que aquesta és la bona perspectiva. Però Nietzsche ens diu que no, que les tres maneres de llegir o d'enfrontar-se o de relacionar-se amb la història tenen una cara positiva i una cara negativa. És a dir, necessitem la inspiració, necessitem la història monumental, la inspiració dels grans fets del passat si volem fer grans accions. Necessitem la història antiquària, necessitem tindre cura dels vestigis del passat, necessitem tindre una idea sacra, una idea sagrada dels monuments del passat, com aquest que tenim aquí al costat, perquè si no, què seríem? I necessitem, evidentment, tindre una perspectiva crítica i ser capaços de jutjar els fets del passat, la història, les idees i les idees transmeses. Però alhora hi ha un perill en cadascuna d'aquestes tres, en cadascuna d'aquestes tres perspectives històriques, no? El perill de la història monumental és quedar-nos momificats, és a dir, que ens quedem només mirant, contemplant les piràmides d'Egipte, per dir-ho d'alguna manera, i que no utilitzem això com a font d'inspiració precisament per fer història. El perill de la història antiquària és també aquesta momificació, aquesta concepció tan sagrada del passat que considerem que la nostra única funció com a historiadors és això, sacralitzar el passat, retindre'l, deixar-lo allí i que d'aquí no en treguem res. I de la història crítica, hi ha també un vici en la història crítica que a mi em serveix molt i crec que està molt relacionat amb la falsa crítica o amb la falsa idea de l'intel·lectual crític i amb l'estafa de l'intel·lectual crític de l'actualitat i del segle XX, aquests falsos pensadors, falsos intel·lectuals, aquests falsos intel·lectuals que es presenten com a enemics del poder quan en realitat són tots subsidiaris i subcontractats del poder. Aquí el perill de la història crítica, diu Nietzsche, és aquell que fa, emet judici sobre la història i l'analitza i intenta explicar quines coses estan bé i quines estan malament, però que en realitat
no sent dins del seu pit un pes que l'oprimeixi i que li demani actuar i transformar el món, transformar la realitat, sinó que ho fa per pura pedanteria, per tindre un títol acadèmic, però que no té una motivació última de posar això en pràctica, de tindre una acció política, d'entrar, d'enfrontar al món, al real i al que hi ha, sinó que ho fa simplement pues, per això, tindre una càtedra acadèmica o aquestes coses. Jo crec que aquests tres models, aquestes tres perspectives, amb les seves grandeses i les seves misèries, és a dir, amb les seves virtuts i els seus vicis que Nietzsche presenta al seu llibre, crec que ens serveixen molt com a guia per veure com nosaltres, individus actuals, ens hem d'enfrontar als llibres d'història, a la memòria i a la nostra labor com a historiadors. I fins aquí. Moltes gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies per la vostra assistència, la vostra atenció i, per tant, acabem aquí la conferència i ens espera el dinar. Per tant, bon profit i fins a la tarda.